L'aturada cardiorrespiratòria és una emergència mèdica que requereix una atenció urgent. La participació ciutadana és fonamental per a la supervivència del pacient. Avalua l'entorn. Assegura't de que és segur. Comprova si respon. Sacseja la víctima per saber si està conscient. Escolta! Vale. Si respon, posa la víctima de costat esquerre i demana ajuda al 112. Si no respon, Escolti! posa la víctima boca amunt, demana ajuda al 112 i fes la maniobra font mentó. Col·loca la mà esquerra damunt del front i amb la mà dreta mou el cap aixecant el mentó amb l'ajuda del segon i del tercer dit. Comprova si respira. En un màxim de 4 segons, mira si el tòrax es mou i apropa l'orella per escoltar si respira. Si no respon i no respira, trucar urgentment al 112. Informar de la ubicació exacta i, si no la saps, demanar ajuda a algú. Informar de víctima en aturada cardiorrespiratòria. Iniciar les maniobres de reanimació. Deixa el telèfon en mans lliures per mantenir la comunicació amb un metge o infermer que et doni suport. Aconsegueix un desfibrilador, demanant ajuda al primer ciutadà que s'apropi. Inicia les maniobres de reanimació cardiopulmonar. Col·loca't de genolls al costat de la víctima, col·loca el taló de la mà al centre del pit, a sobre col·loca el taló de l'altra mà i enllaça els dits. Amb els colzes ben estirats, inicia les compressions toràciques deprimint l'esternum entre 5 i 6 centímetres. Fes 30 compressions toràciques contínues, a un ritme de 100-120 per minut. Si arriba un desfibrilador, aplica-ho a la víctima, seguir les instruccions amb l'ajuda del 112. Un cop finalitzada la descàrrega, reiniciar immediatament les compressions toràciques. No aturar les maniobres de reanimació fins que la víctima recuperi la respiració o fins que arribin els serveis mèdics. És important fer rotacions entre 2 ciutadans cada 2 minuts per poder mantenir una reanimació de qualitat i efectiva. Si mai us trobeu davant d'una aturada cardiorrespiratòria, és fonamental iniciar les maniobres de reanimació cardiopulmonar el més aviat possible. Li podeu salvar la vida.